Unió Soviètica, abril de 1986. El devastador accident nuclear de Txernòbil alarma el món sencer. Les emissores soviètiques triguen a comunicar la notícia. Durant les primeres 48 hores, els ucraïnesos només van rebre informació puntual i consells d'auxili de les emissores occidentals. D'aquestes, Radio Liberty, que emetia des de Pals, va ser la més escoltada, per davant de la BBC, Voice of America, Radio Free Europe, Deutsche Welle i fins i tot de la televisió soviètica. Радио «Свобода» 24 часа в эфире на всех волнах и во всех диапазонах. Dels ucraïnesos que escoltaven Radio Liberty en aquells moments dramàtics, molt pocs imaginaven que aquella emissió procedia d'una platja solitària de la Costa Brava. Avui dia els turistes aprofiten el sol i l'aigua d'aquesta platja magnífica, sense sospitar que des d'aquí es va escriure una part important de la història de la Guerra Freda. Per quin motiu aquesta platja va acollir una estació americana? Quines van ser les seves activitats? Per poder-ho contestar, cal remuntar-se al final de la Segona Guerra Mundial. La derrota d'Alemanya el 1945 pels seus dos principals adversaris, els Estats Units i la Unió Soviètica, va traslladar la pugna per l'hegemonia global, més enllà del control dels europeus. Durant els 50 anys posteriors, la defensa de l'Europa occidental enfront del bloc comunista va ser coneguda com la Guerra Freda. Els soviètics van crear un teló d'acer que incomunicava els dos mons. Cada rival controlava perfectament l'àmbit propi i feia servir la seva ideologia per influir sobre la població i per atacar l'enemic. Moscow, the voice of the free people. People throughout the world listen when this voice speaks. But the warmongers from overseas do not agree. They want to frighten the people and force the American way of life on the rest of the world. What is this glorified so-called American way of life? Let us take a look at their cities, their recreation. This is wrestling, American style. As a signal for terrorizing honest people, these gangsters, who are spread widely throughout the United States, set fire to a cross. Com que l'ús d'armes nuclears podia conduir les dues potències a la destrucció total, el desenllaç de la disputa s'havia d'assolir amb mitjans no militars. L'única possibilitat realista de traspassar el teló d'acer era mitjançant la transmissió d'ones radiofòniques. Els Estats Units tenien 3 emissores exteriors: Voice of America, l'emissora oficial del govern, i Radio Free Europe i Radio Liberty, pseudoindependents i finançades fins al 1975 per la CIA. Radio Free Europe, destinada als països de l'Europa Oriental, i Radio Liberty, destinada a la Unió Soviètica i constituïda el 1951 per iniciativa d'un comitè privat anomenat Comitè Americà per la Lliberació. This is Radio Liberty, an independent radio network sponsored and supported by the American Committee for Liberation.
a group of private American citizens devoted to aiding the oppressed peoples of the Soviet Union bring about a democratic government in their homeland. Well, Radio Liberty began operations in about 1956, and they used a small low-power transmitter that they borrowed from Radio Free Europe, and they started broadcasting from Lampertheim, Germany. And the story that I've heard is that it was just minutes, 20 minutes or perhaps half an hour, until the Russians were on that frequency with their own transmitters jamming the signal with their own broadcasts. And it was a low-power signal from Lampertheim, Germany, so the jamming was probably fairly effective. I don't know whether the Russians knew the transmission was about to start or whether they were just monitoring the airwaves. But anyway, within a short time, I'm told the Russians were jamming the signal from Lampertheim. Quan la transmissió radiofònica s'adreçava a l'enemic, es convertia en una arma bèl·lica. En aquesta peculiar guerra de les ones, els soviètics no van trigar gaire a contraatacar les emissions americanes, construint un altre taló, format per 3.000 estacions d'interferència. Мы сегодня будем говорить о военных и политических задачах Варшавского договора. Вопрос о европейской безопасности, о мерах к сохранению мира занимает теперь одно из центральных мест в иностранной политике. To counter the jamming, so we knew the Russians would be jamming Radio Liberty like they had jammed Radio Free Europe. And so they looked for a station, the engineers at Radio Liberty looked for a station that would be the best location in the world for delivering a signal, a powerful signal, to Moscow primarily and the regions beyond Moscow, and to hopefully overcome jamming. The ideal location for shortwave propagation is somewhere between 2,000 and 3,000 kilometers from the station, from the target you want to broadcast to. Pals is 2,700 kilometers from Moscow, Playa de Pals, Spain. So it's almost ideal. En els anys 50, la platja de Pals, situada al centre de la Costa Brava, era un territori pràcticament verge, poc freqüentat. A la platja escollida pels americans, tan sols hi havia cases de pescadors i una torre de vigilància. Espanya era un país internacionalment aïllat sota el govern del general Franco. La negociació d'un peculiar lloguer dels terrenys de Pals es va confiar a l'habilitat diplomàtica del president de Radio Liberty, Howland Sargent. In this nuclear age, people everywhere long for peace. Radio Liberty and others who communicate to the power center of communism help to secure the peace by identifying the true purposes of the free world with those of the Soviet peoples themselves. Abans de ser president de Radio Liberty, Howland Sargent va presidir la conferència de la UNESCO l'any 1951 a París. Va ser allà on, gràcies a les maniobres de Sargent i del cardenal Angelo Roncalli, futur papa Joan XXIII, s'hi va aprovar l'ingrés d'Espanya. Uns anys més tard, favor per favor, Franco va atorgar l'arrendament dels terrenys de Pals i va delegar en Manuel Fraga Iribarne el seguiment del procés de muntatge de l'emissora. La gran paradoxa va ser que els americans, que tenien el propòsit de construir l'emissora de la llibertat, no van dubtar ni un sol moment a aliar-se amb un govern que precisament privava d'aquest dret als seus ciutadans. Pero yo recuerdo, me impresionó muy bien aquello y todo lo que me dijeron que se hacía allí, y me pareció en aquel momento la Guerra Fría un instrumento muy importante. Mis relaciones eran puramente de cortesía, ocasionales, de una visita que hice allí en algún momento que quiso verme en Madrid, pero eran relaciones absolutamente cordiales y superficiales. Ese fue un asunto que pasó muy discretamente, España lo vio discretamente y yo creo que la URSS también. Sabía que no podía evitarlo y punto.
Albert Castejón va ser des de l'inici de la construcció de l'estació un dels principals enginyers de l'emissora i el cap de manteniment. Quan va acabar els estudis, va llegir l'oferta de treball en un diari i s'hi va presentar. Com que inicialment es tractava només de la construcció d'una estació de ràdio, va pensar de quedar-s'hi un parell d'anys. Però l'oferta de sou doblava el millor sou que hauria pogut trobar a Barcelona i s'hi va quedar fins la jubilació. L'Albert ha tornat avui a visitar l'estació, ara tancada, on va treballar tota la vida. S'ha citat amb dos antics companys de feina a l'emissora, la Txelo Argüelles, asturiana, i en Vladimir Orachok, ucraïnès. Tots viuen ara pels pobles de l'entorn, Palamós, Palafrugell. Saben que el govern espanyol està deliberant sobre el futur de l'enorme estació, trobar-li una nova utilitat com a emissora, reconvertir-la en un museu o, senzillament, destruir-la i recuperar els valuosos terrenys a primera línia de mar. Hi ha un fort debat públic i molts interessos confrontats. Preveient el pitjor, hi volen fer una última visita, una visita íntima, que els portarà records de tota la seva vida a l'emissora. One of the technical innovations that the Powell staff came up with, and this was not done by the American staff in Washington or the American staff in Munich. This was generated and carried out primarily by the Powell's technical staff. They came up with the idea to combine 4 250,000 watt transmitters into a Group D antenna so that that antenna could transmit 1 million watts and beam it towards Moscow. Íbamos para allí y es como se veía. Pero cruzaba toda la Europa. Toda Siberia, porque tenía miedo que, como los alemanes avanzaban, tenía miedo que se pasaran a los alemanes. Sí, és immens. En l'època que es va construir això, clar, hem de tindre en compte que són molts anys, són quasi 50 anys. Les dificultats, tant a nivell tècnic com a nivell d'elements i maquinària per poder fer aquestes torres, quasi podríem dir que és una cosa de tipus com les piràmides d'Egipte, no? Però es van fer amb els mitjans que en aquella època es tenien a l'abast, no? Això es va fer portant els materials amb uns camions que en aquella època també eren molt petits comparativament amb el que hi ha ara. Aquests trams tenen més de 7 metres, cada tram, per tant necessitàvem un camió que portés trams de 7 metres. Van vindre tots des de Barcelona fins aquí, amb dificultats per poder passar segons quins puestos i quins llocs aquests elements tan llargs i tan grossos. Però jo crec que dintre de tot es va fer de la manera més fàcil que es podia fer en aquella època, que era manualment. No tenint els equipaments tècnics, manualment es va fer. Era cosa d'homes i d'enginy. L'envergadura de la construcció en un lloc tan insospitat. El misteri que envoltava el pas de camions de grans dimensions. Tot va contribuir a crear, entre els habitants de la zona, un ambient d'inquietud i van començar a circular tota mena de rumors. Una vez que publicó la revista Destino, Misterio en la Costa Brava. Príncipes y varones, que trabajan. Era un reportaje
bueno, relatando que algo misterioso ocurre aquí en la provincia de Gerona, en Playa de Paz. Pensaven que això era d'allòs de guerra i que eren coses estranyes. La gent ho ignorava completament, no sabien el que era. M'hi discutia amb la gent, es deien, oh, que hi ha missils... En fi, la gent era difícil fer-te entendre. Que si això, que si feien una base de no sé què, que si seria una altra de no sé quantos, però la que va cridar més l'atenció va ser aquesta que diguessin que feien un allò de submarins, que els submarins entraven per sota i entrarien per sota, no, que entraven. Bueno, sí, això ja. I que aquí hi havia una base de submarins. When my grandchild very young, they had an apparaat of they crying, and I hear nothing crying, only the sound in the Russian or Polish I can understand, but there was the sound not for the children, but the sound from the radio over here. Sí que és cert que els lampistes, quan feien les instal·lacions de la casa, sentien la ràdio i sentien les emissions en rus i no sabien per què. I bé, jo tampoc no sabria explicar-ho gaire científicament, però pel que sembla, les radiacions de les emissions passaven a tot el sistema elèctric de les instal·lacions i a través d'una simple bombeta podies escoltar les emissions que feien en l'emissora. Algunos decían que aquí había claves secretas para lanzarlas a los contrarrevolucionarios rusos, a los que eran contra el régimen soviético. Después, por Bagur se corrió de que las antenas eran rampas de lanzamientos de misiles. Bueno, se decía de todo, no? No hi vam ser 5, 6 que van venir i la veritat és que ens van atendre al màxim. I realment veies que la llegenda urbana, diguéssim, el que t'havien explicat que era, que no era. Vull dir que era una gent molt amable, gent normal i corrent, que t'ensenyaven, que vivien, que menjaven, que feien una vida normal, no? I la veritat a mi em va fer molta il·lusió. Per bé que els rumors no tenien fonament i que la platja era freqüentada pels nadius i cada cop per més turistes, sobre l'estació sempre va pesar un constant recel i sempre hi havia algú disposat a imaginar alguna teoria nova. Estaven a la platja i al meu darrere es van posar una parella gran de persones que parlaven anglès. No sé si eren anglesos o no, però parlaven anglès. I va venir el senyor que ven els cocos i els caramels i totes aquestes coses. I amb un anglès espanyol barrejat i de mal entendre li van preguntar què eren aquelles torres. I el senyor que venia els cocos va dir, estos son los cables nucleares de los americanos. L'estació es va convertir en un recinte amb tots els serveis necessaris per funcionar de manera autònoma, fins i tot un servei propi de benzina per als cotxes i per als transformadors de dièsel. Però com que els subministraments es compraven als pobles del voltant, tothom hi sortia guanyant. La gent de la comarca amb el que treballava era en feines complementàries, des de la jardineria fins a l'electricitat, fins a obres, fins fusteria, de tot. Hi havia fins i tot, que jo recordi, un parell d'ATS i un parell o tres de metges. Era com si aquí s'hagués instal·lat una gran empresa que tenia una sèrie de treballadors en els quals pagava molt bé i que això era positiu per la comarca. Més aviat eren molt envejats per part de la resta de gent, perquè deien, ostres, tenen una feina estable, estan ben pagats, treballen en unes condicions com a Amèrica. Això era el que a la gent els cridava l'atenció. I inclús la gent jove, sempre del poble, jo he parlat amb gent més jove que deien, ostres, que el nostre objectiu era intentar veure si podríem arribar-hi a treballar, no? Les condicions econòmiques a Ràdio Liberty eren molt bones. A part del salari, hi havia unes condicions d'ajudes familiars, com podien ser
per estudis dels nens, que pagaven part del col·legi, després els pisos, els lloguers dels pisos, que també pagaven part, després hi havia unes assegurances molt bones, i això feia també que la vida i el treball fos molt més agradable i més bo econòmicament, clar. Era curiós que la gent del poble de les rodalies, podem dir Palamós i Palafrugell, érem coneguts nosaltres per les... No, aquells són els de Pals, aquell, he llogat un pis al de Pals, he vengut la carn al de Pals, o sigui, nosaltres érem els de Pals, i els de Pals eren els que, això, que treballàvem amb els americans, i per tant ens cobraven sempre, jo crec, alguna més que la gent del poble. Per nosaltres era tota una novetat que Radio Liberty proporcionés transport als treballadors, perquè aquí no era habitual, no? La gent treballava o en una indústria de la mateixa població o en un altre lloc de la comarca, però normalment es desplaçava pels seus mitjans. Per tant, doncs, veure que hi havia una sarfa que parava expressament cada matí, cada migdia i cada vespre per recollir la gent i portar-la a l'emissora i a tota la comarca, doncs això era gairebé una novetat. La gent, quan veia passar la sarfa, doncs era una manera de saber l'hora. Recordo l'àvia a casa que si veia a la tarda la sarfa deia mira, ja són les 4, ja passa la sarfa dels americans. Les antenes estaven repartides al llarg de tota la platja de Pals, i quan tu deies, ens veurem demà a la platja, deies, sí, a on? Doncs a la primera antena, a la segona antena, o entre la primera i la segona. Les antenes s'han servit tota la vida, sobretot a l'època més turística, i en els últims anys, sobretot, que la platja ha tingut una gran afluència de gent, sobretot de gent nudista, que les utilitzava com a referències per quedar. El terreny de l'estació ocupava uns 330.000 metres quadrats i, a banda dels camps d'antenes i dels edificis, estava constituït per espais verges de pinedes i matolls. Aquest hàbitat totalment preservat ha vist créixer espècies vegetals úniques i fauna com conills i serps. També hi havia un parell de cases de pescadors que la direcció de la ràdio va fer restaurar. El perímetre de l'estació estava format per una doble tanca de filferro i estava vigilada per un equip de seguretat privada. Aquestes particularitats feien que algunes persones la confonguessin amb una base militar, però en realitat ni a l'estació hi havia cap soldat, ni l'emissora tenia cap vincle amb cap autoritat militar ni cap tipus de dependència. En canvi, era molt més desconeguda una base americana petita situada sobre l'Estartit. Era una base del tipus Loran, dedicada a la transmissió contínua d'un senyal de navegació per a les flotes americanes i, consegüentment, depenia de la Navy. Aquesta base, amb una vintena de militars, no tenia cap relació amb Radio Liberty. It's early morning along the rugged Costa Brava, the Mediterranean shore of Spain. Past a 2,000-year-old Phoenician lookout tower built to guard against pirates, a Spanish antenna tower technician hurries to get to work on time. At Radio Liberty's Costa Brava site, the transmitter in this one room is 500,000 watts. The most powerful United States domestic radio stations are 50,000 watts. And the huge power plants to keep all this equipment operating form another part of the solution. L'estació es va equipar amb la tecnologia radiofònica més avançada del segle XX, per bé que quan va iniciar les emissions, el 23 de març de 1959, previstes per a les 3 de la matinada, hi va haver un petit contratemps a la sala Ampex. El que lo pulsó fue un señor que se llamaba Blasco. Él mismo lo contaba así, que pulsó en lugar de play. No fast, play,
pulsó rewind, que es para atrás, para rebobinar, y la cinta tiró para atrás, pero yo creo que fue menos de 5 minutos, ¿no? No, pero se salió a las 3:05. Ah, salió y 5. Bueno, pues entre eso y los nervios que tenían, porque aquí había una expectación, estaban todos esperando, pendientes, y la cinta para atrás, ¿no? Claro, entonces se salió del carril, entonces se tuvo que estirar, pasar por los rodillos, volver a empalmar, ponerla a punto, escuchar dónde empezaba. A l'estació de Pals hi havia 6 transmissors i 4 antenes de cortina, disposades al llarg del 1,5 quilòmetre de platja i amb el mar al davant com a mirall reflector. El senyal poderós d'1 milió de watts, amb un angle òptim de 4,3 graus, rebotava la ionosfera i arribava a Moscou. A partir d'aquí, seguia rebotant sobre Sibèria i al voltant de tot el planeta, fins que finalment era rebut en una petita barraca a Sant Climent de Peralta, 10 quilòmetres a l'interior de Pals. Les característiques de propagació a la ionosfera canvien durant el dia. Algunes freqüències es propaguen al matí, altres durant tot el dia i altres de nit, si parlem de la direcció oest-est. Aquestes freqüències, en períodes determinats del dia, no poden ser interferides d'est a oest, perquè no hi ha propagació. Quan Espanya és de dia, ja és de nit a Sibèria, on estaven localitzats els transmissors soviètics. Per tant, Espanya oferia una finestra d'entre 2 i 3 hores diàries, durant les quals es podia emetre sobre la URSS, sense que des de Sibèria ni des de l'est hi poguessin interferir. Això els americans ho anomenaven Twilight Immunity, immunitat del capvespre. Malgrat que la missió assignada a l'estació era bàsicament tècnica i logística, Pals necessitava igualment intèrprets i traductors per tal d'assegurar la transmissió correcta dels seus programes. La selecció d'aquesta mena de personal era una feina delicada, perquè els candidats, residents a l'Espanya feixista, però lògicament amb algun vincle amb l'Europa de l'Est o la Unió Soviètica, podrien tenir simpaties prosoviètiques o dissimular operacions d'espionatge en favor de l'URSS. Les entrevistes es van dur a terme, doncs, amb gran discreció, a l'hotel Castellana Hilton de Madrid. Un día yo estaba en casa tranquilamente y leo un anuncio en el periódico que dice: se necesitan traductores. Costa Brava, presentarse en Castellana Hilton. Pues claro, me presenté y allí nos hicieron una prueba de traducción del ruso al español y del español al ruso también. Llegué a Castellana Hilton, pero procedía desde Ucrania, atravesando Checoslovaquia, Alemania. Al ver que se acercaban otra vez la ocupación de Ucrania bien, por los ejércitos rojos, alemanes huían y era evidente que no era posible, como yo he visto, y tomé la decisión por dentro que no podía yo vivir otra vez el drama, lo que el sistema comunista en Sur representaba. Yo nací en Gijón, viví allí, y cuando empezó la guerra civil, pues a los niños más pequeños, pues nos evacuaron a Rusia. Y allí estuve en una casa de niños y después estudié y trabajé allí en Rusia. Y por eso sabía el ruso. No dije ni a mi madre, ni a mi padre, ni a mi íntimo amigo que yo tomé decisión de salir de Ucrania. Cogí mi violín, que era al lado de lo que era afición, y atravesé con esto bien hasta Alemania e intentaba allí continuar estudios y cosas, hasta llegando a España, donde recibí una beca que era una suerte. Había un jefe americano muy simpático que se llamaba Scott, y cuando se trataba del texto, que nos dio un texto, ponía: habla Radio Liberty, aquí Radio Liberty, en ruso, Gabarit, Reyestances, y yo le pregunté, digo, oiga, ¿esto qué es? Dice, una emisora. Digo, es de propaganda, porque si es antisoviético yo no quiero ir. Porque claro, toda mi educación y tal, yo lo veía solo blanco-negro, antisoviético no. Y efectivamente, al llegar a la emisora aquí de Radio Liberty en Pals,
Bien, pues me sentí como si fuera Ucrania, porque al lado de toda identidad ucraniana estaba en las cintas cada día que salía. В ефірі українська програма «Радіо Свобода». Radio Liberty redactava i enregistrava la major part dels seus programes a Nova York i a Múnich, dues localitzacions molt distants de Pals, i funcionava sense interrupció 24 hores al dia. Inicialment els processos de lliurament van ser molt rudimentaris, però amb el temps van anar millorant. Al principi de tot venien per avió cada dia les cintes, es tenien que anar a recollir a Barcelona i portar-les aquí. Després ja va ser per línia telefònica, unes línies especials que es deien musical i d'ordres, i es rebien els programes. Més endavant es va muntar un centre de recepció a Sant Climent de Peralta per rebre-ho via ràdio, per si un cas fallaven els altres sistemes. Després es va passar una altra vegada a la línia telefònica perquè ja tenia més bona qualitat, i més tard ja via satèl·lit es rebien els programes, que és com si diguéssim al final ja d'aquí. Arribaven amb aquesta sala, aquí es classificaven per les diferents hores, les diferents freqüències i els diferents transmissors, i s'enviava l'àudio a cada un, corresponent a cada un, a l'hora corresponent. I així les 24 hores del dia, clar. Se emitía de aquí en 17 idiomas. Bueno, pues mira, puedo decirte, es decir, principalmente el ruso, que iba 24 horas. Después ucraniano, que ocupaba segundo lugar, que había 6 horas, a veces 8, esto depende de esto. Después bielorruso, bien, bielorruso. Después vivía para todos los países del Cáucaso que tenían allí. Tienes Azerbaiyán, tienes Turkmenistán, tienes Kirguís, tienes Kazaj, después tienes georgiano, después tienes armenio, bueno, todos los países del Cáucaso y después de los países bálticos. Most of the language services have people who are native speakers, or often, usually from the countries toward which they broadcast, Uzbekistan, for example. And because of that, and because of our network of freelancers in the country, we try to be, as much as we can, local radio. We put a great deal of importance on news local, news regional, news in the country, and we also put a great deal of importance on language. We need speakers who don't sound foreign, who sound natural, and so, of course, we pick people from the country. La jornada laboral a l'emissora la formaven 3 torns de feina que garantien l'emissió contínua durant les 24 hores del dia. En la dècada dels 60 hi van arribar a treballar prop de 200 persones, entre administratius, tècnics, personal de manteniment i els traductors i intèrprets. Era un món petit, que celebrava el 4 de juliol i el Dia d'Acció de Gràcies, però que alhora també celebrava les festes espanyoles. I remember that when the chief engineer there, Rafael Moreno, retired, we had that was a very big party we held for him. He had been at the station, I think, almost since the beginning. He was their chief engineer, and we had a nice luncheon for him away from the station. I forget the location, but it was nearby. Éramos una familia más bonita que conozco en el mundo. Aquí había de todas las ideologías, de todas. Señora. Había desde derecha a derecha que algunos jefes, había sindicalistas, había socialistas, y él un día me dijo, un día Ucrania, esto sí que me acuerdo, un día Ucrania será libre. Y yo digo, uy, esto tú no lo verás como tus propias orejas, que era lo que decía Stalin a los que represaliaba, ¿eh? Decía, tú la libertad no la ves ya. Y él y yo discutíamos muchísimo de política. Pasa que además de lo que era el trabajo en sí, teníamos muchísimas actividades. Teníamos una biblioteca. Después, aparte de esto, iban a jugar muchos al tenis, incluso hicieron un partido de fútbol entre un grupo y otro. Luego celebrábamos todas las fiestas de Navidad, una hermandad total con una gran comida y una confraternidad. Invitábamos a los que ya se habían jubilado otros años. Y no, la relación era muy buena, ¿eh?
Incluso había que había teatro, que yo bailaba chumac, ¿no te acuerdas? Hicimos obras. Y teníamos el padre Eire, que estaba, adjudicado a la empresa y en nómina de la empresa, un cura que era de Galicia, se llamaba Eire, Emilio Eire, y era muy majo. Que fue el que me casó a mí. Vino de Galicia a casarme a mí, porque yo me casé con uno también de aquí de la empresa, de transmisores. Era admirable la convivencia. Els blocs de la programació venien organitzats des de Nova York i Múnich, un cop supervisats i censurats. And since we don't do editorials and we don't broadcast U.S. government views, we have press reviews and try to air a variety of opinions on a particular subject. A variety of points of view among those people, Uzbeks or Russians or Ukrainians, is something we look for and I think largely achieve. Primero, cada hora se dividía en unos bloques, ¿no? Empezaba la sintonía de Radio Liberty, que era un himno antiguo ruso. Estaba tomada de un himno antiguo ruso. Después había 10 o 12 minutos de noticias, que es así que cambiaban cada hora. Después había eso se llamaba N. Después venía Y, que era revista de prensa, unos cuantos minutos, y corresponsalías de cualquier país del mundo, de cualquier capital, dependiendo de dónde estaba la actualidad, claro. O bien que fuese un tema cultural o folclórico, o deportivo, un acontecimiento deportivo en cualquier sede. Y la segunda, un tema que podía ser pues, muy distinto, económico, cultural, literario, pues deportivo, de cualquier tema soviético o del extranjero. Había un espacio dedicado a cartas de los radioyentes, que esto era muy interesante y ese lo teníamos cada día y con mucha atención. Radio Liberty tenia la precaució d'indicar als oients unes adreces de destinataris occidentals, reals o ficticis, però que no fossin sospitosos, per tal d'evitar la censura soviètica i possibles represàlies per als remitents de les cartes. Дорогие друзья радиослушатели, запишите адрес, по которому вы можете нам писать. Анна Петрова, 150, Henniker Gardens, Лондон, Е.6, Anglia. Había preguntas de toda clase, y no solo preguntas, sino peticiones. Por ejemplo, pedían que leyéramos sobre todo fragmentos, o si podía ser entero, pues publicaciones que allí no se editaban oficialmente y que se difundían a través del samizdat, o sea, con multicopias y todo esto. Y libros que allí estaban prohibidos, por ejemplo, que te diría, de soviéticos muchos, Pasternak, Solzhenitsyn, y del extranjero, por ejemplo, este que hablamos el otro día, de Santiago Carrillo, Eurocomunismo y Estado. Era una crítica en la que yo hablaba de la existencia de un sistema que formalmente, en algunos aspectos, se parecía al fascismo. No era una dictadura del proletariado, sino una dictadura sobre el proletariado. Hombre, si hubiera sabido que lo iba a dar, lo iba a transmitir Radio Liberty, a lo mejor no lo hubiera escrito. No lo hubiera escrito, pero ese libro yo lo escribí sobre todo para los españoles, tuvo una gran trascendencia. Comprendo que Liberty utilizara ese libro contra el sistema soviético, lo comprendo, pero ese libro estaba hecho no para destruir a la Unión Soviética y para destruir el sistema soviético, sino para la democratització d'aquest sistema. També hi havia blocs de programació dedicats a la música. Inicialment, Radio Liberty no en podia emetre, perquè l'audició musical era molt sensible a les interferències radiofòniques.
l'estació de Pals, amb la seva potència, va solucionar aquest problema. Potser per això, l'estació va aparèixer a la coberta del disc d'una jam session dels membres de la banda de Benny Goodman, corresponent al programa The Jazz Hour. Des del country fins al rock i el jazz, tots els intèrprets americans principals van anar desfilant per Radio Liberty, com per exemple Louis Armstrong, que va presentar-se en rus i després va improvisar sobre el tema d'un famós film soviètic. Говорит Louis Armstrong по радиостанции. Yo creo que la labor más importante fue la informativa y el hacer despertar un poquito a la gente, no para destruir el sistema que tenían, que esto yo no creo que fuese la misión, sino para informarles de cómo era su propia vida, cómo vivían sus intelectuales perseguidos. No sabían ni siquiera que por cualquier disidencia pues se iban a la cárcel. Tenían el Pravda y el Izviestia. Y el Pravda quiere decir verdad, Izviestia quiere decir noticias. Y la anécdota que corría era, en el Pravda, o sea, en la verdad no hay noticias y en las noticias no hay verdad. Si había alguna especie de propaganda, era tan sutil que era, por ejemplo, cómo vive un granjero americano, cómo pasa el día, o cómo su nivel cultural, o cómo es las universidades. Este sentido, para que ellos también se enteraran cómo se vivía en Occidente, ¿no? Más bien era un poco sutil la propaganda. Since the 70s, we have had a government-appointed body called the Broadcasting Board of Governors now, and their job is to make sure that there is no government influence on our news and broadcasting. So while the U.S. Congress may say broadcast to Afghanistan, it's our responsibility, working with our board and the U.S. government, who gives us the money, to determine how we do that. But in terms of content of the program, there's no influence at all from the U.S. government. Amb tot, l'American Way of Life era una propaganda més potent per la seva capacitat de seducció inherent que no pas per qualsevol consigna governamental. Radio Liberty i Radio Free Europe van ser propagadores potents d'aquests valors al bloc oriental. Música, cinema, lleure, hàbits alimentaris o moda. I aquests valors també van influir al Baix Empordà. A l'escola jo el que recordo era que venien fills o germans o nebots de gent que treballava a la Ràdio Liberty i que bé, el seu testimoni era especialment divertit perquè ells portaven, de tant en tant apareixien doncs, amb un bolígraf ultramodern o amb una navalla multifuncions que aquí llavors encara no se'n veien gaires, o amb còmics americans, naturalment en anglès, o pilotes de béisbol, o coses d'aquest tipus que aquí estem parlant dels anys 60 i principis dels 70, aquí encara no es veien, no es coneixien o no es podien adquirir o eren molt cares d'adquirir. L'any 1975, Radio Liberty es va trobar davant d'un problema greu, la mort de Franco. Crítiques cada cop més contundents de la societat espanyola van començar a caure sobre l'estació. És a dir, per la gent que d'alguna manera hem tingut alguna inquietud social o alguna inquietud política, la presència de l'emissora està clar que representava el que representava, no? És a dir, el peu de l'imperialisme yanqui en l'Espanya franquista a través d'acords d'amistat per poder fer una activitat anticomunista, no? Representava això i contra això s'hi lluitava i jo recordo doncs, que a la universitat, per exemple, quan es feia la relació d'activitats yanquis que calia denunciar i queixar-se i combatre, doncs entre elles hi havia, evidentment, Radio Liberty. No? Para mí era incomprensible cómo en España que iba a la democracia, porque Franco había muerto, claro, y primero lo que los partidos políticos surgieron y se lanzaron todos contra Radio Liberty para cerrarlo. Y venían aquí los corresponsales, entrando en el Campex, tenían la ansia de cerrarlo. Yo digo, pero hombre, pero ¿os duelen estos
torres soberbios, pero lo importante es lo que sale de estas torres, es el contenido. Y digo, ¿cómo no podéis oír los programas de lo que sale? No podéis saber lo que es Radio Liberty. Entonces ponéis antenas contra los pueblos de la URSS. Yo digo, os habéis equivocado, porque debías haber titulado Antenas de paz, de Radio Liberty, son antenas para los pueblos de la URSS. When the Franco government evidently was deposed, a couple of years after that, the agreement to broadcast from Powell's expired. So for, I think it was 12 or 14 years, from 1975 roughly to 1990, we operated from Powell's without an official agreement. We were operating based upon the old expired agreement. And the Spanish authorities were happy with that. The American authorities may not be happy with it, but we were satisfied with that arrangement as long as we could continue to broadcast. Amb l'ensorrament de l'URSS, el Congrés americà es va començar a preguntar si estava justificat continuar finançant l'emissió de l'estació. El govern americà la va oferir a altres emissores aliades sense èxit. Més tard, l'estació va ser compartida amb Radio Free Europe i amb Voice of America. Però tot i així, el 25 de maig de 2001, la nova generació en el govern de Washington va imposar una solució definitiva. Since the end of the Soviet Union, we have focused our attention, like NATO, to the Central Asia, Iraq, Iran, the Middle East, and the Caucasus, and countries like that, where there are still very repressive dictatorships. People in Washington, my colleagues at the board and my colleagues in the IBB who were for closing the station at Powell's, accused me of being living in the past. And I understand how they think that way, but the way I see it is that I'm not living in the past, I'm living in the present. And they are living in the future, a future that does not yet exist. A future of the internet and a future of local AM and FM, a future of satellite television and radio, which absolutely should be pursued. I have no question with the advantage of pursuing those new technologies, but not at the sacrifice of the existing present technologies that people in the Soviet Union still rely upon. La propietat de l'estació ha retornat al govern espanyol. Què s'ha de fer ara amb aquestes instal·lacions immenses davant el mar? Durant 5 anys, defensors i detractors de la permanència d'aquesta ràdio única s'han enfrontat en tota mena de debats i de cercles d'opinió. Malgrat el deteriorament progressiu i perillós de les infraestructures, el govern ha mantingut el seu silenci. El desenllaç final és difícil de pronosticar. Mire usted, yo prefiero conservar los libros de Steinbeck o de Hemingway o de John Dos Passos o de cualquiera de los grandes escritores americanos que están ahí en mi biblioteca, a conservar esas ruinas de un arma, al final era un arma, de un arma que no existía para extender la cultura, sino para atacar otros pueblos. Lo que sí me da pena
que pues no sé lo que hicieron con todo lo que había, porque aquí teníamos una biblioteca preciosa con muchísimos volúmenes rusos. Y había diccionarios. Y diccionarios, y había muchas cosas que por lo menos podían preguntar a la gente si alguien la quería, porque eso fue todo a la chata, tanto el material técnico como que no se literario. creó un cuerpo que supervisaba mirando. Bueno, esto me dio pena. Es decir, esta parte para mí es casi, bueno, inexplicable. Un pecado. Sí, senyora. Sí, és que los hay. Sí. Jo penso que és una història del passat i que, a més aquestes antenes no tenien res a veure ni amb el paisatge ni amb l'activitat natural de la comarca, encara que ho haguem integrat, però també entenc que la gent que d'alguna manera això ha format part de la seva vida, de la seva activitat o del seu paisatge, no sé què, senti una certa recança, no? Això ha sigut per mi un error. Això es podria haver conservat, tant com per fer museu de ràdio, com per fer museu de pesca, com fer museu de flora. Aquí hi ha animals, hi ha de tot aquí, perquè ha estat un centre tancat que no s'ha trepitjat i que per part del personal s'ha tingut cura de que no es desfés res.